Llavors, Víctor, gràcies. El Carnestoltes es viu intensament per tot Mallorca. Ahir començaren les primeres rues a molts de municipis. Avui encara ens queda Palma, a les 5 en punt. Carnestoltes significa l'oportunitat de canviar, encara que sigui tan sols un dia a l'any, l'aspecte exterior de cada un. Aquí res és el que sembla. Els grans són petits i els petits són grans. ¡Zipi-zapi! Yo soy muy pequeñita, casi no sé decir nada. Vamos de viejas. Sí, viejas marchosas. Del comentarista de la televisión, del comentarista de la sexta, del tiki-taka. Vamos de Blavet de Yuc. Jo de policia guai. Els carrers de Calvià s'ompliren de color, alegria i sobretot de molt de trull. A ritme de tambors es va criticar la intenció d'avançar l'edat de jubilació als 67 anys. Mesures contra el govern i mesures contra el fred. Tot i que n'hi havia alguns que es trobaven com a casa. A la Rua d'Inca hi varen participar 34 carrosses i 33 comparses que es passejaren en temperatures mínimes. Es calcula que en total s'aplegaren unes 2.000 persones. Entre tanta gent no pareixia tan fàcil arribar a trobar Wally. Els pingüins i, bueno, els de gel i tot això. Ara vols dir on venc? Despuix-me jo. Què te penses? Saps quina fretada! Com veus, tot és possible per Carnestoltes, qui anava a dir que se li anillen a Sant Veirí en Petra. Entre floquet i floquet, que aquesta setmana el fred arriba a totes bandes, en contaren una d'indis. I finalment el conte reconqueria el poble.